Bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a l'11è Laboratori d'Arxius Municipals, en nom del comitè organitzador, format per l'Alan Capellades del Servei de Suport del Sistema d'Arxius de Catalunya de la Generalitat de Catalunya, l'Anna Pazos del Servei de Coordinació de Centres de l'Arxiu Municipal de Barcelona, la Carla Meinhardt de l'Associació d'Arxivers Gestors de Documents de Catalunya i jo mateix, Jaume Zamora, de l'Oficina de Patrimoni Cultural de la Diputació de Barcelona. Hem triat el tema d'aquest LAM de la digitalització al servei digital, perquè volem analitzar i debatre els canvis que ens hem vist abocats als arxius municipals gairebé d'un dia per l'altre, a causa de la pandèmia per la Covid-19. Fins ara ens trobàvem en un procés de digitalització dels arxius, però creiem que ara cal oferir més i millors serveis digitals al ciutadà, però sense renunciar als serveis presencials. Però amb quines eines, amb quines tècniques, recursos i estratègies? Tot això i més ho volem compartir amb tots vosaltres en aquests 2 matins de l'11è LAM. Ara iniciem l'obertura institucional de l'11è LAM. En primer lloc, té la paraula la senyora Maria Àngels Torres Ripoll, directora dels Serveis Territorials de Barcelona del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Molt bon dia. Gràcies, Jaume, per la benvinguda. Saludar Joan Carles García Cañizares, que em consta que està entre nosaltres, diputat i alcalde de Tordera i un bon amic, a la Montserrat Ballarín, regidora de l'Ajuntament de Barcelona, contenta també de compartir l'acte amb tu i veure't. Joan Soler, president de l'Associació d'Arxius Gestors de Documents de Catalunya, contenta també de retrobar-te. I a tots vosaltres, molt bon dia a tothom. Abans de res, permeteu-me que excusi de la directora general de Patrimoni. Les ha pogut molt greu i per no poder-nos acompanyar avui i us trasllado la seva complicitat i millors desitjos per la jornada d'aquests dies. Parlàvem ahir amb el Lluís Termeno sobre les jornades. Les d'avui i també els anys anteriors. És un compromís nostre, em deia, i em recorda que s'ha continuat treballant per posar a consulta pública la versió del Pla d'Arxius i Gestió Documental Arxius 2030 i el document Pla d'Actuacions 2021-2025 perquè quan s'escaigui pugui anar a govern per la seva aprovació. En recordava el Jaume ara en el seu inici el títol de la jornada. La digitalització al servei digital, deia el Jaume. Un títol oportú, també ho deia, que dona resposta a l'estratègia que s'ha dut a terme en els darrers anys per part de les institucions i també del col·lectiu d'arxivers. De fet, la jornada és un exemple d'aquest compromís que parlava en el seu inici. Em consta que sempre s'ha caracteritzat per un programa innovador on en cada moment ha proposat temes d'interès pel món local i també pel conjunt de professionals dels arxius de Catalunya. Em deien, vetllem la digitalització del passat i gestionem el que neix ja digital. Cal tenir en compte, i molt present, que darrere de tot plegat hi ha grans esforços, tots ho sabeu, personals i institucionals, també d'inversions importants i sobretot la perspectiva que aporten mirades atentes i ambicioses que assumeixen reptes de futur, com les vostres. Avui sabem que l'aposta per la digitalització dels fons documentals dels nostres municipis, siguin fotogràfics, pel·lícules, document històric, actes notarials o recursos administratius, ha estat un gran encert. Amb tot aquest corpus documental construïm i refem un batec de país que sense aquest pòsit seria impossible. Teniu per endavant tota una jornada de treball. Compartireu experiències i debats amb convidats que en les ciències i en les seves aportacions engrenen el coneixement i saber fer. Aquest coneixement és el que necessitem per continuar implementant recursos per tal d'afavorir la posada en valor d'un fons documental a l'abast de tothom.
com a font de coneixement, de recerca i d'innovació imprescindible per a la projecció del nostre futur com a ciutadania i com a poble. Us agraeixo la vostra participació amb l'anhel de continuar treballant junts en la recerca de noves i millors maneres de gestionar, també des de la digitalització per donar més i millor servei a tothom. Bon laboratori 2020 i moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Ara donem la paraula al senyor Joan Carles García Cañizares, president delegat de l'àrea de cultura de la Diputació de Barcelona. Molt bon dia a tothom, companys de la Generalitat de Catalunya, de l'Ajuntament de Barcelona, de l'Associació d'Arxivers Gestors de Documents de Catalunya. Avui ens tornem a trobar 2 anys després en aquesta diada. 2 anys que ens vam trobar al CaixaForum per parlar justament de com afectaven el sistema de dades als arxius. Curiosament, enguany ens veiem de forma virtual i justament allò que segurament posàvem damunt la taula fa 2 anys avui és una realitat tossuda que hem d'acceptar i treballar. Justament aquests mesos de confinament, aquests mesos de parlar de treball online, hem estat conscients de com és important la tecnologia, de com és important les dades, de quina manera hem d'aprendre a treballar. Han estat uns mesos molt intensos que han provocat una situació estranya, però també un seguit d'oportunitats que anem vencent dia a dia. Dels arxius es tracta de donar servei als ciutadans, de donar serveis de qualitat. No es tracta de fer digitalment allò que fèiem abans presencialment, sinó molt més enllà. Justament és una revolució que ens portarà a canvis sistemàtics, a canvis importants. Però al final el que volem tots plegats, el que vol l'administració, el que vol en aquest cas la Diputació de Barcelona és donar un bon servei als ciutadans amb els mitjans que tenim. Ara els digitals amb més força. Aquesta revolució que havia de ser amb 5-10 anys s'ha convertit en una revolució d'un any, 2 anys. Els propers mesos veurem com funciona tot plegat. Veurem com des dels arxius, de la xarxa d'arxius, dels arxius en general, podem donar aquest servei. Recordar que des de Diputació de Barcelona hi ha 147 municipis als que es donen serveis de menys de 10.000 habitants, justament perquè no tenen arxiver. I aquesta és una responsabilitat de necessitat que tenim de donar servei als municipis petits, per tant també als ciutadans que viuen a aquests espais més petits. Avui aquesta jornada que iniciem, ha de ser una jornada que ens carregui de responsabilitat i de noves possibilitats. Per tant, us desitjo que tinguem una bona jornada, que tinguem unes grans conclusions que ens ajudin a millorar l'entorn dels arxius al nostre país i que ens ajudin a augmentar el servei als ciutadans que donem dia a dia des d'aquesta xarxa d'arxius i des de tots els arxius de la nostra demarcació i tot el país. Gràcies, que tinguem unes bones conclusions i esperem que la propera trobada no sigui digital, sinó que amb tota la importància que tindrà el món digital ja sigui presencial per poder combinar el que és aquesta feina online amb la feina propera que mai serà reemplaçada per la feina virtual. Moltes gràcies i bones diades. Moltes gràcies. Ara donem la paraula a la senyora Montserrat Ballarín, regidora de Comerç, Mercats, Consum, Règim Interior i Hisenda de l'Ajuntament de Barcelona. Doncs molt bon dia, començant per la senyora Àngels Torra Ripoll, també l'amic Joan Carles García Cañizares, el senyor Joan Soler Jiménez, president de l'Associació d'Arxivers, i a totes i tots les persones que avui ens acompanyeu, que participeu en aquest 11è laboratori d'arxius municipals, que és un espai de reflexió i de debat molt consolidat que ens demostra que els professionals sempre heu estat al capdavant dels avenços i de les innovacions del vostre sector. Per mi és un veritable plaer poder-hi assistir, encara que sigui amb mitjans telemàtics, són els temps que ens ha tocat viure. És un plaer poder assistir a aquesta inauguració com a regidora de Règim Interior de l'Ajuntament de Barcelona, atès que en el nou cartipàs municipal les responsabilitats sobre l'arxiu municipal estan dins del que és la regidoria de Règim Interior.
i és un aspecte que per la meva trajectòria conec bastant bé i em sento molt propera als vostres interessos i a les vostres preocupacions. També ens hem de felicitar perquè en aquests temps difícils que estem vivint no haguem deixat d'organitzar aquest laboratori d'arxius i és gràcies a la tecnologia i a l'entusiasme i a la vitalitat dels organitzadors que no hem faltat a aquest compromís bianual. Serà un laboratori diferent, però també serà una demostració més que la capacitat de superació i de dinamisme fa possible les coses. La capacitat de superació i de dinamisme que té, en aquest cas, el vostre sector, el sector dels arxius. Les tres institucions organitzadores que estem aquí a l'obertura, diguéssim, la Generalitat de Catalunya, la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament de Barcelona, us volem acompanyar i us volem donar tot el suport per fer-ho possible. No només com a una pura continuïtat, sinó perquè crec sincerament que avui, més que mai, la digitalització dels arxius i de l'administració en general, però aquí estem amb els arxius, és un tema absolutament estratègic. Estic convençuda que ja ara, però sobretot quan sortim d'aquesta pandèmia, la vostra professió serà encara més essencial en tots els sectors econòmics i socials per afrontar amb criteris d'eficàcia i eficiència la ingent producció de la documentació digital que ens trobarem. Aquesta necessària transformació digital va ser també recollida en el Pla Estratègic de l'Arxiu Municipal de Barcelona 2020-2023, recentment aprovat al setembre d'enguany com a mesura de govern gràcies a la fantàstica tasca realitzada per l'equip del nostre arxiu municipal. Així, es declara a la missió que l'arxiu és un servei públic essencial que garanteix l'accés i ús dels documents per assegurar els drets de les persones i contribuir a la memòria, al coneixement de la ciutat i al desenvolupament de la societat en un entorn digital. Precisament, l'eix de la digitalització, aquest eix sobre el que treballareu avui i demà, queda ben recollit igualment en la visió que projecta que l'Arxiu Municipal de Barcelona vol ser el referent d'arxiu en l'era digital obert i per a tothom. D'aquesta forma, l'Arxiu Municipal marca uns objectius concrets envers l'accés, la difusió, el tractament i la conservació de la memòria digital. Sereu més necessaris que mai perquè els propers anys requeriran un esforç d'adaptació, d'aprenentatge i obertura de nous horitzons. Caldrà copsar la transformació cultural de la societat per dissenyar serveis que s'ajustin a les necessitats i millorin la vida de les persones. Naturalment, tota aquesta transformació digital requereix d'una reflexió i d'un impuls decidit cap a una administració electrònica o digital que s'adapti a les necessitats de les societats amb serveis moderns que funcionin de debò per efectuar les gestions i que substitueixi una organització antiga, burocràtica i analògica. Tothom haurem de parar la màxima atenció per avançar i corregir errors comesos incorporant en el nostre dia a dia el paradigma de l'arxivística i la gestió documental. Una digitalització dels serveis que, sobretot, ha de ser inclusiva i ha d'incorporar tots els col·lectius de la mateixa manera o de la mateixa forma que l'arxiu vetlla per la memòria col·lectiva d'una ciutadania diversa, activa i plural. Per acabar, només desitjar-vos molts encerts en aquestes sessions de l'11è Laboratori d'Arxius Municipals i que les lliçons apreses ens serveixin per avançar col·lectivament a tots els arxius municipals i també a les administracions públiques en general cap a serveis més digitals i més propers a la ciutadania, a tota la ciutadania a la que tenim l'honor de servir. I més encara en moments complexos, en moments que ens necessiten tant com són els moments actuals. Que tingueu un bon laboratori. Gràcies. Moltes gràcies. A continuació té la paraula el senyor Joan Soler, president de l'Associació d'Arxivers Gestors de Documents de Catalunya. Hola, bon dia a tothom. Permeteu-me que saludi el representant de la Generalitat, la senyora Àngels Torres, el representant institucional de la Diputació de Barcelona, senyor Joan Carles García Cañizares,
i la senyora Montserrat Ballarín, que ens acaba d'adreçar unes paraules des de l'Ajuntament de Barcelona. Des de l'Associació d'Arxivers, a la qual com a president represento, haver arribat a poder celebrar de nou el LAM en aquest any de pandèmia i tan complex i complicat és efectivament un gran èxit i ens congratulem d'haver-ho pogut fer i d'haver pogut participar en el comitè científic dissenyant un programa francament engrescador, nou, en molts aspectes, fresc, dinàmic, tot allò que s'espera de la nostra professió en anys de canvis i en anys tan, podem dir fins i tot turbulents que estem vivint a tots nivells, polítics, socials, econòmics, sanitaris. És fantàstic, això, tot el que ens està passant aquests anys. És un gran aprenentatge immens, permanent, de constant canvi, que el que hem de provar de fer com a professió és aprofitar-ho per començar a dissenyar cap on han d'anar les coses en els propers anys. Entre la societat que canvia i els professionals que també hem d'anar-nos adaptant a aquests canvis constants, o fem aquesta reflexió i aprofitem aquests moments de certa aturada per planificar cap on volem anar, o pot ser que ens quedem estancats en una visió més aviat clàssica de la nostra feina. És per això que apel·lo a la necessitat, novament, de que es presenti i s'aprovi el Pla d'Arxius i Gestió Documental de Catalunya, que des de fa ja 2 anys està tirant en marxa des de la Generalitat, però que, sigui una cosa, sigui l'altra, va quedant una miqueta frenat. Aquí, entre tots, us volem animar, Generalitat, que acabeu de fer els passos necessaris perquè això s'aprovi i ho aprovi el govern actual o el govern immediatament que pugui venir després de les eleccions del 14 de febrer, perquè és una necessitat. El nostre pla de rescat està en aquesta planificació. És absolutament necessari poder-ho fer. Evidentment, molts dels conceptes i de les propostes que sortiran d'aquest laboratori haurien d'aparèixer ja en aquest pla d'arxius, perquè no podem córrer el risc que surti el pla endarrerit o amb una visió massa antiga de problemàtiques que s'estan accelerant, com és aquesta transformació digital pràcticament abrupta que vèiem venir, que es anava esdevenint en molts àmbits, l'administració electrònica, la digitalització dels propis arxius històrics, però que ara és real i que està succeint. O sigui, sens dubte, els arxius i els arxius municipals, en aquest cas, sortiran molt diferents de com eren al febrer d'aquest mateix any. I celebro que hi hagi aquesta mentalitat de voler plantejar un servei digital en la seva majoria d'oferiments. Veig que una de les presentacions, crec que la que inicia la sessió de demà, parla de que un 70% dels serveis que ofereixen ja els arxius amb dades de la Generalitat són ja 100% digitals. Per tant, si no ens creiem que efectivament aquest és el camí de la transformació, i que ens l'hem de fer nostre perquè sigui realment un camí de canvi i de provocar evolució positiva entre els nostres ciutadans i la nostra societat, aleshores és que no volem fer canvis. Jo crec fermament en tots els professionals que actualment estan immersos en aquesta transformació. La convicció és absoluta en que s'ha de mirar endavant i seguir empenyent amb força perquè el sistema d'arxius de Catalunya es transformi cap a una estructura d'estat realment poderosa i entre tots no hem de deixar caure tota la bona feina que s'hagi pogut fer fins ara, tot impulsant els grans canvis que s'han de succeir a tots nivells, sigui per al sector públic, sigui pel sector privat, sigui fins i tot conjuntant tot el sector d'empresa privada que actualment dona serveis en matèries de digitalització, gestió documental, administració electrònica, signatura electrònica i tots aquests àmbits. Entenguem aquest LAM com el primer pas, perquè de fet és la primera trobada que tenim en plena pandèmia en què més de 350 professionals podem tornar a parlar d'arxivística obertament. Entenguem aquest LAM com la punta d'inici d'aquesta gran transformació que ens hem d'autoexigir com a professionals i com a institucions en l'àmbit de l'arxivística, la gestió documental i potser el que s'anomenarà a partir d'ara la governança de la informació, que probablement és el camí de futur al qual tots ens hem d'anar dirigint.
Que tingueu tots un bon laboratori, aprengueu molt, escolteu molt, prengueu moltes notes, penseu en les possibilitats en el món real i us animo tots a no baixar els braços i a seguir batallant perquè els arxius d'aquest país i els seus serveis de gestió documental continuïn tan o més potents com ara. Moltes gràcies.